Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM. Esteu preparats, llavors, per l'himne de l'altre barri, VIP? Som. Jo vivia en un pis de lloguer. Érem 10 persones i un de Balaguer. Una nit em vaig deixar el gas obert. Feia bona olor fins que va explotar el piset i veig un túnel i un peatge i un altre peatge i un camió carregat de porcs i la xica de la curva. Collons, que llarg és el túnel. I una llum. I una llum. I una llum. I un cartell que diu: benvinguts a l'altre barri. Sempre toca fiambre i el jardiner només cria malves. Els carrers estan sense asfaltar, però no ens importa perquè podem levitar. La part alta és la zona VIP. Trobes molts famosos com quan viatges a Madrid. He vist en Fraga, Margaret Thatcher, Juana la Loca. He vist en Torre Bruno Corrents i al darrere amb Michael Jackson, Sigmund Freud, Napoleó, Bud Spencer. Bud Spencer no està mort. Això està clar. Amb les tortes que repartia aquest paio, la mort no l'agafa. Margaret Thatcher tampoc, i bé que l'hem fotut. És igual, però Bud Spencer no. Bud Spencer no me'l toquis, eh? Tira. Bud Spencer, immortal. Va, tira, home. En resum, com diria el lletger escarceller, i un cartell que diu: benvinguts a l'altre barri. Molt gran aquest himne de l'Extraradi de l'altre barri. Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM.